L'Associació de Promotors Públics de Sòl i Habitatge de Catalunya ha premiat l'Oficina Local d'Habitatge Terrassa. El guardó distingeix la gestió dut a terme per atendre i resoldre les consultes de la ciutadania en relació a les polítiques d'habitatge. La distinció l'ha recollit aquest dimarts a la nit la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, en un acte presidit pel conseller d'Habitatge, Santi Vila, que s'ha celebrat a Sant Just d'Esvern. El jurat dels premis ha valorat especialment l'eficiència demostrada per Habitatge Terrassa en diferents aspectes, com els tràmits realitzats, el personal de l'oficina i la gestió integrada de tots els serveis en matèria d'habitatge, així com la cohesió de l'equip, la capacitat d'innovar nous programes i l'adaptació als nous problemes plantejats darrerament en el marc de les polítiques d'habitatge. Aquesta és la tercera edició dels Premis d'Habitatge Social de Catalunya. En aquesta convocatòria, Terrassa ha estat també finalista en la categoria d'obra nova de promoció d'habitatges en protecció oficial, amb el bloc H de Torresana, un edifici de 111 habitatges. L'Oficina Local d'Habitatges, gestionada per la Societat Municipal d'Habitatge, té la seva seu al número 30 del carrer Pantà. Des del 2005 i fins al 2011, l'oficina ha triplicat el nombre de visites ateses fins a arribar a les 41.000. Tres investigadores de l'UPC al campus de Terrassa han aconseguit aïllar i manipular exitosament un nou bacteri, descobert en el desert de sal més gran del món, situat a Bolívia, per tal que produeixi un biopolímer biodegradable i biocompatible. El descobriment permetrà encapsular antibiòtics i antiinflamatoris més eficaços, fabricar plàstics no derivats del petroli per a la indústria de l'embalatge, suplements per a la indústria alimentària o tractar les aigües residuals. La nostra idea des del principi era no només obtenir un bacteri que pogués produir molt polímer, sinó que a més el poguéssim modificar químicament, i per això va entrar aquí la Margarita Calafell, i també després fer una aplicació que en aquest cas va ser farmacològica, per tal de formar unes vesícules, unes microvesícules, microsferes, que acumulessin, en aquest cas era un antibiòtic que s'utilitza per periodontitis, en aquest cas. La recerca, que ha durat 4 anys, forma part de la tesi doctoral d'Alejandra Rodríguez, dirigida per les investigadores Marisol Marquès i Margarita Calafell, amb la col·laboració de científics de la Universitat Tècnica de Graz, a Àustria. És un bacteri que no s'utilitza encara a nivell industrial, però perquè no s'havia aconseguit una productivitat tan alta. En la meva tesi nosaltres hem arribat a unes condicions determinades perquè aquest bacteri produeixi la màxima quantitat, o sigui, un percentatge de polímer bastant elevat. O sigui que també no descartem la possibilitat de continuar investigant i a veure si arribem a produir encara més. El nou bacteri produeix grans quantitats de polímers PHB, que poden ajudar a fabricar antibiòtics més efectius amb menys efectes secundaris, especialment amb l'antibiòtic doxiciclina, que es fa servir pel tractament de malalties com ara la periodontitis, més coneguda com piorrea. L'administració d'aquest fàrmac a vegades genera trastorns intestinals, però si es pren a través d'aquesta càpsula biodegradable es poden evitar aquests efectes. Aquest biopolímer també és una alternativa no contaminant a l'hora de fabricar plàstics biodegradables, ja que els derivats del petroli causen grans problemes mediambientals. Una altra aplicació possible d'aquest bacteri és la valorització industrial d'aigües residuals amb altes concentracions de sal, ja que aquests entorns poden convertir-se en vivers on els bacteris produeixin polímers a gran escala i de manera controlada. Aprenen a conèixer el seu potencial personal i professional. Ho fan al taller Activa l'autoconeixement, organitzat pel Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa. Un servei que des del passat mes de juny atén més ràpidament els usuaris i els ofereix una formació més actual i adaptada als nous canvis del mercat laboral. El nou funcionament es va començar a aplicar el passat 3 de juny i durant els 2 primers mesos s'han programat 33 espais de coneixement, amb un total de 429 participants. Tot el nou sistema d'atenció i formació gira al voltant de les competències de la persona. En conseqüència, els continguts formatius s'han renovat i incorporen ara novetats com el disseny de currículum seguint el model de competències o noves eines d'internet per a la recerca de feina.
Durant aquesta setmana s'estan impartint 4 accions formatives que ja tenen totes les places cobertes. Atesa la bona acollida dels espais de coneixement, les diferents accions s'aniran repetint durant tot l'any. A més, a partir del setembre serà possible la inscripció a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. A banda de les actuacions presencials, el Servei d'Ocupació ha creat un espai virtual a través de la xarxa professional LinkedIn per tal d'establir contacte entre persones i empreses, accedir a informació útil i actual de manera ràpida, debatre sobre temes rellevants en la recerca de feina i ocupació, ampliar la xarxa de contactes i fer-se visible a internet. Un any més, les vacances d'estiu obliguen a reorganitzar les responsabilitats dels alts càrrecs a l'Ajuntament durant el mes d'agost. Per aquest motiu, l'alcalde ha decretat qui el substituirà durant la seva absència en el període vacacional. Durant els primers 4 dies del mes d'agost serà la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, l'alcaldessa accidental. Labòria també assumirà aquesta responsabilitat del 12 al 14 d'agost. La resta d'aquella setmana l'assumirà Amadeu Aguado, tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació. La segona setmana del mes, és a dir, de dilluns 5 a diumenge dia 11, el substitut en el càrrec d'alcalde amb caràcter accidental serà Manel Pérez, tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social. En els següents dies hi haurà encara nous canvis. Del 19 al 23 d'agost, l'alcalde accidental serà Juan Antonio Gallardo, responsable de Presidència i Comunicació. Finalment, els darrers dies del mes, del 24 al 31 d'agost, la responsabilitat a l'alcaldia recaurà en el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega. Amb l'arribada del mes de setembre i un cop acabades les vacances d'estiu, l'alcaldia recuperarà la normalitat amb el seu màxim responsable, Jordi Ballart. La primera quinzena de juliol es va tancar amb 46 incendis de vegetació a les comarques de Barcelona, dels quals 22 van ser forestals, una dada que se situa per sobre de la mitjana del mateix període del decenni 2013-2012. La superfície total afectada per aquests focs forestals ha estat de 0,65 hectàrees cremades i representa el segon millor resultat dels últims anys. El total calcinat dels 46 incendis de vegetació és de 5,4 hectàrees. La comarca del Vallès Occidental ha registrat 4 incendis durant aquesta primera quinzena de juliol. Un d'ells és el que es va originar el dia 3 a la zona de Can Bogunyà, entre el Pla del Bonaire i el Parc Audiovisual de Catalunya, tal com podem veure a les imatges. La comarca del Bages és la que va patir més incendis, amb 6, juntament amb el Berguedà. Pel que fa a les dades acumulades, des que es va iniciar la campanya 2013, a mitjans del mes de juny, s'han produït 75 incendis de vegetació, dels quals 40 han estat forestals i que han afectat 14,4 hectàrees. Són alguns dels nens i nenes que aquest any passen les seves vacances a Terrassa. Aquest estiu la ciutat acull 6 infants d'Ucraïna, 10 del Sàhara Occidental i 11 de Bielorússia. Uns nens i nenes que viuen aquests mesos en famílies d'acollida gràcies a organitzacions com Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, Terrassa Harawi i Vallès Solidari. Les entitats compten amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa per dur a terme aquesta iniciativa. Aquest dimarts, infants i familiars han participat en una festa de benvinguda al Parc de Sant Jordi presidida per l'alcalde. Jordi Ballart ha destacat l'esperit solidari que sempre ha mostrat Terrassa. Que són un acte que és un clàssic ja a l'estiu i que la veritat és molt, molt gratificant i que d'alguna manera doncs, expressa aquest esperit de la nostra ciutat, no? Una ciutat solidària que sempre doncs, en qualsevol desastre natural al món ha respost, que sempre doncs, a través de les ONGs participem en projectes de cooperació als països del sud i també doncs, que cada any doncs, gràcies a aquesta feina que fan aquestes tres entitats doncs, podem tenir aquests nens acollits, que en definitiva el que es tracta és de donar-los oportunitats, no? Que s'allunyin d'aquesta dura realitat que estan vivint en els seus països, que es puguin desenvolupar millors com a persones i en definitiva doncs, que tinguin uns entorns que els permeti doncs, també millorar la seva salut. No? Són, com deia, doncs, països doncs, que estan vivint situacions molt complicades, també per les radiacions de les diferents centrals nuclears, i això doncs, fa que puguin tenir un respir durant aquests dies d'estiu. Des de les entitats d'acollida s'ha volgut agrair un any més el suport que han rebut des de l'Ajuntament. També han explicat quin és l'objectiu d'aquest tipus d'iniciativa solidària. Nosaltres, com es fa amb altres associacions de Catalunya, el que fem és buscar famílies que vulguin acollir a nens durant 2 mesos,
que viuen en campaments de refugiats, de Tinduf, són nens saharauis, i llavors quan venen aquí el que es pretén és que tinguin atenció mèdica, que també si es detecta alguna anomalia si pugui fer alguna intervenció, que rebin una alimentació variada i que pues, també se'ls proporciona roba i aquelles coses que puguin necessitar. Sobretot és una acollida més per les circumstàncies de les seves, les condicions que tenen en els campaments i que no pas perquè a nivell familiar estiguin malament, sinó que estan bé aquests nens. L'acte ha comptat amb un espectacle d'animació infantil i també hi han assistit la regidora de Solidaritat, Teresa Casals, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, acompanyats d'altres responsables municipals. Un acte que tampoc s'ha volgut perdre l'alcalde de Nicopol, Ruslan Tokar. El màxim responsable polític de la ciutat ucraïnesa visita aquests dies Terrassa per conèixer el funcionament de diferents serveis municipals. La Societat de Prevenció EGARSAT va aconseguir durant el 2012 un resultat a mans d'impostos de gairebé 140.000 euros. L'entitat cobreix a més de 90.000 treballadors de 4.400 empreses. La societat calcula que amb la seva tasca de prevenció s'eviten prop de 1.200 accidents, xifra que suposa un estalvi anual de 2 milions d'euros a les empreses associades. D'altra banda, EGARSAT ha desenvolupat una nova aplicació gratuïta tant per a mòbils com per a tablets, on es poden consultar coneixements bàsics en primers auxilis. L'aplicació té un menú dividit en 14 categories. Per fer més fàcil l'accés a la informació, l'usuari pot introduir la consulta a un buscador per paraules clau. Un cop s'ha trobat el tema, l'usuari obté una fitxa detallada amb els consells bàsics d'actuació, així com imatges de suport per a una millor comprensió de la solució indicada. També es pot consultar informació complementària. L'aplicació ofereix la possibilitat de trucar al 112 en cas d'emergència. Es tracta de la primera que llança EGARSAT. A l'estiu, amb la calor, el nostre cos perd una gran quantitat de líquids. Davant d'això, es recomana beure com a mínim 2 litres d'aigua al dia. Però a banda d'aquesta hidratació necessària, també cal cuidar molt la nostra alimentació. Els experts aconsellen menjar variat, sobretot carbohidrats, com ara llegums, patates, pasta o arròs, i sempre que es pugui, acompanyats de fruites, verdures i hortalisses. Sempre, a més, aquests hidrats de carboni en formes d'amanides han d'estar molt enriquits pues, justament amb això, amb totes les hortalisses que tenim en aquests moments. Primera, perquè ens donen, és una font també d'hidratació i ens donen moltes vitamines i molts minerals, que en aquests moments ens ajuden molt a poder tolerar millor tot el que és la calor. Les vacances també van associades a les terrasses dels bars. Aquí es recomana no abusar de les begudes ensucrades ni tampoc de les alcohòliques. Pel que fa al menjar, sempre resulta més saludable ingerir aliments que no estiguin fregits. El saïto amb vinagre, la sípia talladeta a trossets feta a la planxa, que és força bona. A vegades, moltes, el que serien, per exemple, doncs, no sé, uns musclos fets més al vapor. Vull dir, no cal consumir tanta quantitat de lo que serien les tapes en fregir. No dic que no es pugui prendre, però potser prendre diàriament no estaria massa recomanable. Els mesos d'estiu són l'època del peix blau. Les sardines, els seitons o el saurell són productes econòmics i molt rics en omega-3. A més, contribueixen a mantenir una bona dieta cardiosaludable. Membres del moviment 15M a Terrassa han tornat a plegar-se al Raval de Montserrat aquest dimarts per retre homenatge a un dels seus companys, Fernando Díaz, que ha mort recentment. Els participants en l'acte han destacat la implicació d'en Ferran des del primer dia. Han explicat que va ser una de les primeres persones que es va instal·lar al Raval el maig de 2011. A més, també va ser un dels primers components de la comissió de barris dins el moviment 15M de la ciutat i un dels últims en deixar el carrer quan la iniciativa es va anar dissolent. D'altra banda, el col·lectiu ha subratllat les fermes conviccions que tenia, la seva discreció i alhora el seu compromís absolut amb el moviment i amb la defensa dels drets socials i l'estat del benestar.
Part de la tasca de Ferran i de la resta d'integrants del moviment 15M Terrassa han quedat recollits en un llibre i un documental que es publicaran en breu. Els impulsors i principals implicats en l'acampada són els responsables d'aquest projecte que pretén recollir les experiències personals de molts ciutadans quan s'han complert 2 anys del fenomen. La mobilització a Terrassa va ser una de les primeres que es van posar en marxa, poques hores després de les iniciades a Madrid i Barcelona. Tot i que amb una intensitat diferent, el moviment ha continuat fins ara. El Girona serà el rival del Terrassa en el trofeu Ciutat de Terrassa, a partir que serveix de presentació de la plantilla egarenca a la seva afició. El club ho ha fet oficial, tot i que s'avança un dia i es jugarà el dimarts 20 d'agost a les 8 del vespre. Aquest partit és un dels compromisos al que van arribar tots dos clubs pel traspàs de Dani Herencia. Aquest maig serà l'últim amistós que jugarà el conjunt de Miqui Carrillo abans de debutar en Lliga al Camp del Manlleu. El Terrassa torna a la feina aquest dimecres a partir de les 8 del vespre en una sessió preparatòria que donarà el tret de sortida de la pretemporada. Carrillo, però, ja no comptarà amb el migcampista Carles Güell, que aquesta temporada serà cedit a l'Igualada de la Primera Catalana. El seu lloc l'ocuparà Josep Casasalles, jugador que aquest any ha aconseguit l'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil amb la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. El migcampista farà la pretemporada amb el primer equip, tot i que té opcions de ser la 19a fitxa de la plantilla. La Lliga Nacional de Corfbol, que començarà el cap de setmana del 19 i 20 d'octubre, tornarà a comptar la temporada vinent amb dos equips terrassencs. Després d'un any a la segona divisió, el Sant Llorenç s'ha inscrit per jugar a la màxima categoria d'aquest esport. L'altre equip local serà l'Assessoria Vallparadís. Falta per confirmar si el Badalona també hi serà, si no la competició tornaria a ser de 7 equips. Al setembre s'acabaran de confeccionar les plantilles, però el Vallparadís ja sap que no podrà comptar amb una de les seves millors jugadores, Berta Lomà, que aquest any jugarà a la segona divisió de la Lliga Holandesa. La guardonada com a millor jugadora de la Lliga militarà a l'Obo de Crom d'Utrecht. S'espera que la continuïtat sigui la tònica predominant a les files agarenques, tot i que s'havia especulat que Miguel Ángel Tobaruela no seguiria la banqueta del Vallparadís. Segons ha comunicat el club terrassenc, la resta de novetats de la plantilla vindran del segon equip, amb la incorporació de 4 jugadors, tot i que podria acabar arribant algú de fora. La temporada 2013-2014 estarà marcada per la inclusió d'una tercera competició. A falta d'una aprovació definitiva, l'objectiu de la Federació Catalana de Corfbol és la creació de la Supercopa Catalana, que la jugarien el campió de Lliga i de Copa, és a dir, Barcelona i Vilanova. ...8.000 espectadors han passat per la temporada estable de la nova Jascava, que ha programat 106 actuacions entre el 18 d'octubre i el 20 de juliol. D'aquestes, 72 han estat concerts de pagament, amb una participació de gairebé 6.000 espectadors i una mitjana de 82 assistents per concert, una xifra superior a la temporada anterior. A més, s'han programat 34 jam sessions gratuïtes els dijous, amb una participació estimada d'uns 1.300 espectadors. Des de Jazz Terrassa destaquen que es tracta d'indicadors favorables per la consolidació de l'activitat musical a la nova Jascava, que el febrer vinent commemorarà el 20è aniversari de la seva obertura el 1994. Afegeixen que la programació musical ha estat variada estilísticament amb la presència de figures internacionals de renom, formacions nacionals reconegudes dins el gènere, presentacions de nous projectes i treballs discogràfics, així com programació de músics novells. Tot plegat, diuen, malgrat la reducció pressupostària. Al llarg de la temporada, la nova Jascava també ha acollit concerts externs i activitats complementàries. El club de Jazz Terrassa reprendrà la temporada estable 2013-2014 a partir del 17 d'octubre.